vestidor i les objectes que hi podem trobar, la groga... El conjunt de la demarcació de Tarragona espera veure un creixement del turisme superior al 9% que es va assolir el 2016 durant aquesta temporada de 2017. Així ho va exposar el president de la Diputació de Tarragona, Josep Poblet, durant un esmorzar mantingut amb els mitjans de comunicació del Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre aquest dilluns. També va ressaltar la importància d'accions conjuntes impulsades a través del Patronat de Turisme de la institució, com el conveni Corner, al qual enguany s'ha tornat a adherir el municipi de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, que permet que 45 entitats turístiques, 30 de la Costa Daurada i 15 de les Terres de l'Ebre, es promocionin en esdeveniments nacionals, estatals i internacionals sota el paraigua de la Diputació. Així, el president de la Diputació va destacar la futura projecció internacional de la demarcació com a destí turístic. Saltem de ser una destinació turística europea important i de primer ordre a ser clars aspirants o clars defensors a ser, en un espai de temps que no va més enllà dels 5-6 anys, una destinació turística mundial. I aquest salt a la nostra economia li importa molt, i a la nostra gent també, i al nostre model turístic naturalment també. Que hàgim sigut distingits a les Terres de l'Ebre entre les 100 possibles destinacions del món, perdó, entre 60.000 destinacions possibles, les 100 millors del món, les Terres de l'Ebre sigui una de turisme sostenible, quan fa poc ens han designat reserva de la biosfera i cada vegada la gent aflueixi més d'una manera natural a les comarques de l'Ebre, vol dir que creixem per la Costa Daurada, creixem per les Terres de l'Ebre i estem tenint uns balanços econòmics que revelen que aquesta activitat cada vegada va millor i que una activitat que ens dona aquests ingressos cada vegada vagi millor és una excel·lent notícia que hem de posar en valor des del sud del nostre país. A més, el president de la Diputació va tractar altres temes relacionats amb la mateixa entitat, com ara l'obtenció del segell internacional de qualitat que atorga la Fundació Europea per a la Gestió de la Qualitat i que situa la Diputació Tarragonina al capdamunt del rànquing de qualitat d'institucions públiques a Catalunya i al conjunt de l'Estat. Per últim, Josep Poblet va destacar el fet que l'institució continua apostant pel Pla d'Acció Municipal com a eina de dinamització econòmica dels municipis i que permet que els ajuntaments puguin atendre les necessitats en matèria de despesa corrent i inversió. Així, entre 2017 i 2020, la inversió arribarà als 80 milions d'euros. Ara anem a la caseta de vigilància.